Ui a la babacuina, cuina en família, la cuina més divertida. Vos heu rentat les mans? Sí! Ho teniu tot preparat? Sí! Genial! A cuinar! A mi el que m'agrada de la cuina és investigar. Puc fer receptes noves cada dia amb estes mans. Si faig servir les coses que m'agraden, soc encertar. I tot això tan bon només puc fer-ho amb ajudants. Cuina en família és fenomenal. Pasta, pizza, sopa i entrepans. 2 gotes d'oli, un poc de sal, 2 gotes d'oli, un poc de sal. Sal de quasi està, 2 gotes d'oli, un poc de sal. A mi el que m'agrada de la cuina és ajudar. Aprèn receptes noves cada dia al teu costat. Si fem servir les coses que ens agraden, encertarem.